y no te n'has adonat. Si no busques mai no... Què passa, penyet? Estem així en un nou vídeo. Moltíssimes gràcies pel suport que li heu donat al vídeo anterior en el meu germà. Una locura, de veritat. Moltíssimes gràcies. És el vídeo amb més likes de tot el canal, de veritat. Moltíssimes gràcies una altra vegada. I bueno, estem així perquè algo ha passat, val? Bueno, estem en un vídeo, clar. Però algo ha passat, us vaig a comentar. No sé si us haureu donat compte alguns que en l'últim vídeo, Senvi5 va comentar ahí, no sé què era l'últim dia, eres gafe. Per què això? Què passa? Què ha passat? Què no sabeu molts? Bueno, molts no, uns quants esteu així, perquè molts que esteu així també esteu en el festival i altres sou amics i sabeu el que ha passat, però bueno, n'hi ha uns quants que no sabeu el que ha passat en el festival i ha sigut algo graciós perquè ha sigut el meu primer festival i podria haver sigut l'últim perfectament. Ha passat algo molt graciós, però us vaig a contar. Us conto així en resum els primers dies. Bueno, molt bé. O sea, la gent de categoria internacional, o sea, la gent de categoria, però és que tot el món, superbona gent allí, de veritat, una salutació a tots els que haveu vingut al festival i esteu veient este vídeo, de veritat. M'enduc un record impressionant perquè tot el món. Primer, tenim uns veïns que eren des de Festivals Wiki. No sé si sabeu la web, que n'hi ha una web que pengen tots els festivals i concerts, pues es diu festivales.wiki. Pues estos tíos eren veïns nostres que van vindre a donar-nos unes pegatines. No, clar, si està el mòbil així, que la tinc en el mòbil. I van vindre a donar unes pegatines i al final vam acabar sent amics i anant cada 2 per 3 al seu porche i a molestar-los i a fer coses i a parlar de coses ahí. Total, no sé, unes veïnes que tocaven música i estaven tot el rato ahí, Després uns altres veïns que cada volta que anava a veure a un amic iau sempre em deien ja te vi i tal, també, o sigui, impressionant tot el món. Uns de Benissa que també me vas fer esta foto, veritat, impressionant tot el món, així que ja sols per la gent val la pena tornar tots i cadascun dels anys. El primer dia guai, bueno, tardem 2 hores en muntar la tenda i comença tot guai i tal, coneixem a gent i me'n vaig fer el primer concert, primer el de les 6:30, reacció, n'hi havia, bueno, era el segon concert, perdó, i n'hi havia molta gent, va fer por, va estar superguai, tot el dia en si superguai. Me vaig comprar ja una primera camiseta, bueno, en si dia me vaig comprar 2 i en tot el festival m'he comprat 2, però no les tinc així, sé que s'estan llevando algo, però no les tinc així. Pues deixaré unes fotos, i bueno, tot guai. El primer dia era el concert de Narco, que era l'últim de tota la seva vida, i va ser impressionant, va ser apoteòsic, me va sorprendre moltíssim, me va agradar moltíssim, de veritat, aquest concert, bueno, aquest dia va estar molt bé. Segon dia va arribar Yao, un amic de meu germà, i vam començar a tope aquest dia, va estar també bastant apoteòsic. Vam anar a veure Tessa, que va estar bé, però no me va agradar tant com jo pensava. Hard GC no me coneixia ninguna cançons. Sols me coneixia una part d'una cançó i no va cantar eixa. La de Castillos de Arena, no? De Hermana, tengo la pared reventada. Sols me sabia eixa. I estava en cada transició de les cançons jo estava cantant als amics que tenia ella. Llavors ja no la va cantar. Total, bé, no vaig anar a veure, bueno, vaig veure algo de Grimbal i tal, no sé quant. Comença el declive, tercer dia. A petició popular tinc que anar a dutxar-me. Efectivament, a veure, sí. Vaig tindre que anar a dutxar-me, perquè érem en una tenda 3 persones i bueno, pues estava un poc complicat, no? Si 2 es dutxaven, pues també tenia que fer el favor de dutxar-me, no? Vaig anar a dutxar-me, les dutxes estaven petades, però les de xiques, hi havia una cua que s'inicia quasi del poli, i el xic no, estaven petats els banys però no teníem cua, però estaven freds els banys i l'aigua no eixia calenta especialment, o sigui que jo penso que em vaig refredar ahir, val? I ja va començar el declive, vaig començar a sentir un poc mal, però bueno. Després a migdia per la vesprada me trobava algo millor i per la vesprada vam anar a veure el torneig de bàsquet i quan es va quedar la pista lliure van dir voleu entrar a jugar? I ahí va ser la mala decisió de dir que sí. Em vaig atentar i què va passar? Que em vaig trobar encara pitjor després amb el suor i tot. Vam passar bé, no vaig fer una actuació especialment bona de bàsquet, però bueno, vam passar bé i em vaig trobar en calentura un poquet, i ui, vaig a tranquil·litzar un poquet
Tal, vaig anar al concert d'Anier, vaig veure un poquet de Societat Alcohòlica, que no tenia res, i per cert, Cabolos, així, una salutació per tot Cabolos, ells sabran qui són, no me'ls vaig explicar qui són molta gent. Em van veure en el concert i me van agarrar i me van alçar a lo loco, però dalt. Hòstia, un moment quan me anava a baixar, se va començar a baixar els pantalons i jo baixant i ficant-me'ls. Tot que risa estar. Vaig anar a veure Oques Grasses, que va ser una locura concert, la carpa estava pleníssima, em va molar moltíssim. I Boicot, guai, però com no sabia les cançons i a més no trobava superbé, pues me'n vaig a la tenda a descansar. Pam. I arriba així el dia d'agarreu-se. Quart dia. Mos alcem a les 11:30 i anem a desjurar. Anem al bar. Atenció, anem al bar. Estem ahí demanant. Comença a sentir un sofoco. Vale, jo vos explico, anava en camiseta mànega curta, camiseta mànega llarga, chaqueta del rollo i chaquetón. O sigui, imagina't. Entrem allí, comencem a demanar i jo començo a sentir un sofoco. Total, que me sento en el taburet, el primer que tinc, perquè tot estava petat, tots estaven sentats i jo estava tot ocupat. Me sente, de repente començo un got d'aigua, quan m'arriba l'estic agarrant, pam, vaig perdre les forces. 1 o 2 segons, no sé, vaig perdre forces, em vaig desmayar, no sé què va passar, però el meu amic Foloi me va agarrar i Marc també per ahí. Em van agarrar per a que no em caiguera, claro, i em vaig tornar així, vaig així fora, m'ha pegat l'aire. Mare meva, vam decidir dejunar i anar a urgències a veure què passava. Un rato esperant en urgències, i quan entre, me miren en lo del palo, i jo 3 voltes i vaig fer el tia. Aixina, perquè jo en lo del palo no puc, te jure, i estava la tia, perquè li potava i la tia feia, i pegava un pas darrere, y me van a escultar y yo hacía ruidos en la garganta, o sea, cuando estaba respirando, y no sé, el tío me va a decir, oigo ruidos raros por el pecho, te vamos a derivar al hospital de Gandía. Y claro, pues miré el meu amic i jo, bueno, estem en el festival, tenim 17 anys, no? I el meu amic s'ho diu, és que estem en el festival i tenim 17 anys. I el tio m'ho mira així en una cara de què vols que faig. I quan pareixia que anava a dir-nos que ens derivava una ambulància, li vaig dir, però bueno, ma mare em va dir que si passava alguna cosa venia a ajudar-nos. Total, que van vindre meus pares a migdia, ens vam anar a l'hospital de Gandía, bueno, a migdia, 3 i pico, a l'hospital de Gandía, allí vam esperar un ratet, però vam fer varias proves, me han hecho una radiografía de pit, me esculta el tío después y me dijo, no sé qué habrá oído el tío ese, pero yo te ves de puta madre, o sea, no sé, no tenía absolutamente res, me va a decir, ¿estás bien? Yo también me trobava bien en ese momento y vas a dir a meus pares, pues me'n torne l'últim dia del festival, me'n torne. A més, és que ja tipo, en la gent que n'hi havia jo no podia anar a Medellina d'haver conegut a aquesta gent. Total, que torne, y estic allí tot, uai, tornat. Entonces yo me sentaba en cada camping a contar la historia, tal, y bueno, pues avança el dia y començo a sentir que va, y dic, no és el moment. El tío m'havia dit reposo, pues yo un rato me sentaba ahí, estava així, me tumbava, però bueno, se va fent de nit, me'n vaig a pel sopar i jo dic, jo tinc calentura, no vaig a prendre la temperatura, no vaig a prendre. Me vaig prendre paracetamol, me vaig tombar i al rato me la mire, a les 11 o així, 38 en 2. I dic, bueno, si jo fa quasi 2 hores que m'he pres paracetamol i ara tinc 38 en 2, lo que podria haver tingut antes, a lo millor m'havia desmayat d'haver-ho sabut. O sea, havia sigut una temperatura tocha. I per cert, mentre tenia aquesta temperatura tocha i jo no era totalment conscient, estava en la cua, en una cua d'un lloc de pizzas, esperant pizzas, i de repente me di una xica que tenia davant, que me vaig deixar així el nom, me va dir, mira, la tua cançó, em llevé la caputxa tal, i diu, YTV, no sé què, no sé quantos. I jo, sí, que també havíem coincidit en consonant, això i també, després me vaig a recordar la cara. Bueno, pues una salutació per ella també. I bueno, el cas, li vaig enviar un WhatsApp a meus pares i vaig dir, pues tinc esta febre, i meus pares, amaeu, cabró, perquè claro, ells havien estat fa unes hores allí i havien dit, no, torneu-vos, estic bé, deixeu-me i aneu-vos. I em va saber mal, però mon pare deia que tornava, que no estaven tranquils i estaven allí. Total, que a les 12:05, els meus pares creuant la barrera de l'autopista, i a la 1 jo he trobat 82
I ETV, el dia 1 ja se n'anava del Festivern. I com vas passar les campanades? Pues en la tenda de campanya. Estava en la tenda de campanya i jo sentint tota la carpa que estava sonant, i jo en la tenda de campanya. Bueno, n'hi havia més gent pel càmping, però jo en la tenda de campanya tu soles. Em trobava mal. I el meu plan era anar, si això, a la Fúmiga. Si em trobava millor en la Fúmiga. I m'hauria trobat millor, perquè quan vaig donar m'hauria trobat millor, però pel matí hauria sigut infernal, perquè havia tingut, o sigui, vaig tindre una altra volta febre i hauria sigut un poc de por. Que bueno, vaig recollir tot i a la 1 me'n vaig anar. Va valdre la pena el Festivern? Però vamos, que tinc ganes de repetir-ho ja mateixa, saps? Però bueno, un poc més de cuidado això. No sé per què em vaig desmaiar a perdre forces i no hi ha una cosa clara. Potser també un dels factors pot haver sigut la gran calor que tindria jo al dur 40.000 coses i no notava. I més coses, pues bueno, ha quedat, no? N'hi ha moltes coses del festival que no he contat, que no se poden contar per així. Sols ho saben els amics i tal. Així que bueno, vaig deixar per aquest vídeo, era la simple anècdota perquè quasi no torne mai més al festival. Però sí que em deixaran tornar, espero que sí, no? Així que res, moltíssimes gràcies a tota la gent que s'ha passat pel vídeo. Moltíssimes gràcies a tota la gent que m'està donant suport des que he començat en el canal, perquè ja són 135 persones i veritat que és un suport impressionant. O sigui, amb el meu canal anterior, que tenia 1.600 subscriptors, que per cert segueix muntant els subscriptors perquè n'hi ha un vídeo que està pillant un munt de visites ahí, no tenia este suport ni en 5. El suport que tinc en un vídeo no el tenia ni en 5 junts d'aquell. O sigui que, veritat, moltíssimes gràcies perquè me mola moltíssim fer vídeos en valencià i més quan és en gent, quan és en vull germà. Si teniu qualsevol idea de vídeo, qualsevol cosa que me pugui agradar fer, deixeu-me-la baix en els comentaris, que segurament la faré, si me mola. Així que res, moltíssimes gràcies a tota la gent que s'ha passat per este vídeo i pels altres, i ens veiem el pròxim dimarts a les 7 en la terreta. Adeu! Perdoneu si no sabeu enterar de la meitat de coses, però estava contant jo tot il·lusionat i de vegades no se m'entén, ¿vale? Tinc que millorar la pronúncia. I tot seguís igual, tot roda sobre allò que es qualifica de normal, trau existint animal. Recorde quan deies que no podies i de cop et vas alçar. I arriba un altre divendres, vida de consum, intentes oblidar la rutina, entre glops i fum no donen opció.